Only now, it's all you trust. Right now, you jump the gun. Like the last time that you chose, it chose you. Only now, can you light the spark to come out of the dark? Like the last time that you chose, it chose you. You chose you. Yeah. Ooh, yeah, that day. Yeah, that day. Ooh, that day will go on. Hola, molt bon dia a tots, molt contents que estiguem aquí i bueno, també des de l'Ajuntament estem des del principi, quan l'Andreu ens va dir de fer aquest projecte ens vam ficar de seguit de cara. Creiem que és una cosa molt important i creiem que el bo s'ha de treballar. És un dels valors que tenim aquí i per tant li hem de donar la importància que toca. Moltes gràcies. Bé, bon dia a totes i tots, benvinguts en aquesta trobada per recordar una mica d'on venim i si sabem d'on venim podem encarar d'una manera més clara el futur. Jo penso que des de fa temps el passat del nostre territori és un passat una mica diferent al que tenim ara, però és un passat que té molta importància. I la gent que comença a ser una mica gran i que té el record d'aquest passat és molt important que me'l faci arribar a tots, perquè així ens coneixerem una mica tots. Res més, molt agraïts que s'hagin fet conjuntament amb l'Ajuntament, els MDs, aquest acte que jo crec que és molt important. Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom, moltes gràcies a tots i totes per venir. Gràcies també a Oliaire i a Pepe també per acceptar la invitació i el repte. Esperem que sigui una jornada també molt constructiva, com diu Queró també, Josep. Moltes gràcies també a les autoritats i a les MDs, als veïns i veïnes. Ahir vam tenir una bona jornada festiva de Castanyada, que va haver un acte aquí de Castanyada amb els veïns i les veïnes d'Ainet. Jo crec que és una vall que fa goig, no?, amb tot el que s'arriba a fer aquí, amb Fira del Ferro, amb les falles i moltes ganes de construir futur i conquistar el futur, no? Que va haver unes jornades aquí a l'Ecomuseu aquesta setmana, no sé si algú hi va anar, del Jaime Izquierdo, que parlava molt d'això, no? De conquerir i reconstruir el futur, no? Qui som, no? Jo em dic Andreu González, treballo a Llavorsí, jo ja porto al Pallars a veure, 2006 va ser el primer estiu que vaig estar aquí a Ainet de Besant. Treballo en una fundació que es diu Fundació Projecte Boscos de Muntanya. Veureu aquí unes samarretes que posa Verbal Project, perquè nosaltres també treballem en xarxa amb unes altres fundacions que estan a Suïssa, Alemanya i Àustria. Tots aquests països que tenen muntanyes i tenen boscos també, boscos de muntanya. I la nostra fundació, igual que en tots aquests països, tenim el repte de construir un futur per totes les comunitats, no?, que han viscut aquí i que volem seguir viure en aquests territoris de muntanya. Hem acceptat un encàrrec, que és un encàrrec que ens ha fet el Parc Natural, de dir, tenim una fageda aquí a Virós, que és la fageda de Buiro, no?, que és propietat dels veïns i les veïnes d'Ainet de Besant, bueno, de l'Ajuntament, i els veïns i les veïnes tenen els seus drets comunals, no?, ancestrals, i hem acceptat l'encàrrec del parc de dir, si tenim aquesta fageda, tenim uns diners d'Europa per millorar aquesta fageda, no? És una fageda que es diu d'hàbitat d'interès comunitari, o sigui, és una fageda molt especial
a nivell europeu, té una figura de protecció que se'n diu de la natura, no? I la idea és treballar durant 3 anys. No? Tenim diners durant 3 anys, el parc disposa de diners durant 3 anys i el primer encàrrec ha sigut per aquesta fundació per nosaltres. No? I la proposta que hem fet al parc és fer aquesta jornada per connectar. Esperem que això tingui més continuïtat, que no quedi només amb una jornada de cara al públic, sinó que siguem treballant junts. I també farem una jornada tècnica. No? Farem la part més tradicional, coneixement ancestral, però també vindran tècnics, enginyers forestals, i revisarem els criteris que estem fent ara d'aquestes 6 hectàrees. L'encàrrec inicial són 6 hectàrees i la idea és que durant els propers anys seguirem treballant i ampliant la superfície. Bé, moltes gràcies a tots. Feliu portarà l'acte. Us presento a su izquierda, ¿no? Tenim a su izquierda Josep Poch. Josep Poch, de Casa Oliaire, d'Araós. Ha sigut molts anys l'alcalde d'Alins i també ha sigut el representant de la MD d'Araós i ha tingut moltíssim vincle amb el bosc. Ha sigut molt el representant de la comunitat de què es feia amb el bosc i com es feia i com s'havien de fer les coses. Josep Pringuer, Pepe de Tírbia o Pepe de Ferrera també, m'han dit, no? Les dues són correctes. Pepe feia el paper de l'administració forestal d'antes. És el que se'n deia el guardabosc. Ara tenim els agents rurals, que són aquests que es passegen pel bosc amb aquests cotxes, pick-ups, etc., no? Antes el paper del guardabosc era molt diferent i ells ens ho explicaven. Jo aquest any, la majoria em coneixeu, porto molts anys implicat amb el Pallars, amb la Vall Ferrera, i començo a col·laborar l'any passat amb el projecte Boscos de Muntanya, amb la Fundació, i quan vam plantejar Virós, quan em van fer arribar la proposta, vaig dir, uau, clar, Virós. Vull dir, per mi Virós té una importància perquè jo vaig començar com a treballador forestal pràcticament a Virós, passant per totes les etapes i totes les fases. Oliaire ho sap, el Pepe potser no tant, però llavors quan es va plantejar aquesta jornada avui de repassar una mica la història de la Fageda de Buiro, va ser com anem a buscar les persones, aquelles persones que tenen el coneixement, que tenen la història, i nosaltres com a projecte el que volíem és recollir aquest testimoni. I per tant ara el que plantejarem és una conversa amb el Pepe, amb el Josep, amb Oliaire, intentarem fer com una mica d'entrevista, conversa, preguntar-los una mica. Jo volia començar una mica per tots dos, però si vols comença tu, Pepe, que m'expliquis una mica, m'agradaria que ens expliquessis perquè la gent entengui com vas arribar a fer aquesta feina, o sigui, tu com vas arribar a treballar, com vas arribar de guardabosc, o sigui, que ens expliquis una mica el teu currículum, no? Com vas arribar a aquesta feina? Tot el que es pugui explicar. Doncs mira, presentant-me a un concurs i llavors hi havia 3 places a Lleida de forestals. 2 ja estaven compromeses i ens van presentar 18 o 20. Aleshores, l'un era el secretari i el tenia de secretari i l'altre de xofer, i els 20 de pagar els tranquis i els van fer guardes, així ja tenia la paga. I l'altre me la vaig portar això. No tenia ni idea dels boscos. Però va ser una feina que em va agradar molt, la vaig viure molt intensament i penso que vaig arribar a ser, la vaig conèixer bastant. I el funcionament de llavors amb el d'ara no té res a veure. I amb quina edat vas entrar a fer aquest... I per qui era? Per qui treballaves llavors? Llavors l'organisme era l'antic cos forestal, l'Institut Forestal. Icona? No, Forestal de l'Estat. Guarda Forestal de l'Estat. L'Icona el van crear després entre el patrimoni forestal, que va ser Franco, que van crear el patrimoni per repoblar, i llavors van fer la fusió del patrimoni i el districte i van crear l'Icona. El districte eren més pobres perquè no hi havia res. El patrimoni, Franco hi va volcar molts diners a repoblar i el tiraven de veta. I quan es van fusionar hi va haver molts xoques allí, els enginyers del patrimoni amb els del districte. I llavors va ser quan van començar a venir diners,
que van fer labors molt importants al bosc, aclarides, limpieses i carreteres, i ara ja no es poden ni mantenir. De quin any parles? De quin any és? Ho recordes? Quin any era? Quina edat tenies? Jo? Sí, quan vas entrar... 28 anys o així tenia. L'any 54, 55. És quan vas començar a fer aquesta figura, aquest paper de guardabosc. Exacte, sí. Llavors funcionava d'una altra manera. Llavors les que manaven eren els enginyers. A cada zona hi havia un enginyer i un enginyer tècnic. I llavors va ser un apogeu que se va haver de reconstruir Espanya, va quedar destruïda, se va tallar molta fusta als boscos, molta, a tots els boscos. El bosc, el poble que tenia bosc, va fer obres, va fer carreteres, va fer la llum. Els pobles que no tenien bosc no tenien res, perquè llavors de subvenció no hi havia cap. Gràcies als ingressos que van generar aquesta fusta als pobles. La fusta era igual llavors, perquè valia molts diners. I les formes de treball també diferents, perquè llavors les flotes de batxos i gent a treballar als boscos impressionant. I els primers anys a cops d'estrals encara, que no hi havia motosserres. Any 58. Sí. Això arriba bé que no hi havia motosserres llavors. Per què? Perquè ho havien arrasat tot. Els xipres eren mitjans. A cops d'estrals no se l'avançava tant, Sí. I tu, Josep, com vas arribar al bosc? Explica'ns una mica com va ser la teva infància, com vas arribar a... Jo vaig arribar amb la colla de picadors d'Araús. Picadors? Sí. Pots explicar què és un picador per la gent? Picador era picador de veritat, perquè de xurracs no n'hi havia. Un picador era el que portava Era l'estral? una destral i les soques crec que eren dures. Però... I quan caia el pi ja caia el picador també, Però crec que... Només utilitzàveu la destral per abatre els arbres? Només la destral? No hi havia res més. De vegades sí, una barra per poder-los tombar per no fer malbé els altres arbres. Per empènyer? Perquè de vegades hi ha arbres petits i tu si aquell arbre el fots per dalt dels arbres petits, aquells petits se fan malbedors. I amb una barra el dominaves. O sigui, tu vas entrar directament ja com a picador, amb una colla, una colla que era formada per... Quanta gent era una colla? Com es formava una colla? Perquè la gent Igual podien ser 5, com 7, com 8, perquè venia molta gent del poble. No sabien què fer, venien a treballar al bosc. I tots fèieu la mateixa feina dins de la colla o heu repartíeu diferents... No, tots fèiem això. I si algun tenia un matxo per tirar la fusta i d'això, ho feien bé. Vull dir, la feina a cada poble se feia més o menys el seu. Tu quina edat tenies? Quants anys ho vas fer, això? Jo vaig començar amb 18 anys. 18 anys i sempre més m'he ficat. Entre tallar pins i després fer carreteres, perquè vaig portar molt temps també una màquina i gràcies a la màquina m'he fet treballs de caminar ara. Quan parles de carreteres, també perquè la gent et refereixes a tota la xarxa de pistes forestals que hi ha al bosc de Virós. Que penseu que estem parlant de gairebé 60 quilòmetres de pistes forestals. El bosc més ben comunicat de Catalunya, el bosc de Virós. I un altre d'això, el Pepe feia d'enginyer i em marcava les pistes. Jo enganxava la màquina i em marcava les resants i agafàvem la resant i fins que s'acabava. O sigui que vosaltres havíeu arribat a fer equip. Ell era una mica la part No. que marcava una mica, no? No, però hi havia una bona d'això. Explica'ns-ho, Pepe. Jo vaig tenir 7 enginyers i 6 enginyers tècnics. Si comencéssim al principi, hi ha molta feina encara. Però, quan vaig començar a tenir coneixements del bosc, venien a ensenyar-me unes idees i el que era molt espavilat ho entenia de seguit. I el que no ho era gaire em va costar molt de fer-los entendre. O sigui, ells venien amb unes idees i tu el que feies era com... Llavors vaig trobar enginyers que em van posar molta confiança i jo vaig marcar molts quilòmetres de carretera i dirigir-me, ell ho sap,
han de fer tapís així. Aquí vam fer les variants així, que pujaven per una paret, vam fer variants, tot allò ho vaig llegir això. I aquest disseny era una mica per arribar a fer l'explotació forestal d'una forma més... No tenia altre fonament que l'explotació forestal. I llavors, doncs mira, es va començar, allò que diuen, tallant. Primer anàvem a marcar. Des d'Ajuntaments feien un plan forestal, que s'aprovava el districte. I llavors, en aquell bosc, 500 metres, anàvem i marcàvem els pins que es havien de tallar. Es marcàvem. Tallaven, perquè llavors es tallaven i es pelaven, aquell bosc, amb la de sal. I després, quan era a terra, passàvem amb el cinta, es medíem i posàvem un numeret a cada un. Fèiem el cúbic, fèiem el volumen, i llavors hi havia la representació del poble. I veies l'enginyer, veies no, fèiem una comprovació, tornava bé, fèiem un acte i començaven a treure la fusta. I aquesta fusta... Llavors, com no hi havia carreteres, hi havia boscos que havien d'arrastrar 2 hores la fusta amb matxos. Hi havia totes de 10 o 12 matxos a cada grup. Aquí havíem carregat fusta al Prat de Sants, allí tenia el transformador. La fusta l'arrastraven des del bosc fins davall. I el bosc de No hi l'Ins, havia carretera encara. el bosc de l'Ins, al cap del bosc fins davall a la carretera de Tor. Quan el paper aquest, quin era el paper de la gent dels pobles? O sigui, participant, tu has explicat una mica molt bé, no? Que participaven en aquest cubicatge que fèieu un cop la fusta estava... Sí. Bueno, sempre hi havia voluntaris i ens disposàvem, perquè ens pagaven el jornal, Allí part de la paga era molt xica, però allí solo teniu que aquests treballs ens pagaven un jornal, que el pagava el rematant, m'entens? Allò feien pagar el Qui era el rematant? Explica'ns qui era el rematant. Els que quedaven... A cada ajuntament, quan hi havia el plan aprovat d'això, llavors feien una subhasta. La fusta sortia bé a subhasta. Hi havia subhastes que venien 10 o 12 tios a tirar plec allí. Inclús que hem sellat allà que no poguessin falsificar, m'entens? Llavors tal dia hauríem els plecs. Tal dia haurien els plecs i els que donaven els diners aquells se quedaven a la subhasta. I llavors el rematant? El rematant és responsable de la feina, dels seguros i de tot. I dels treballadors, de les colles... Perquè llavors, els primers anys, encara tot era gent del país. Pensa que no van començar a venir d'Andalusia, picadors i tiradors, tot era gent del país. Després ja hi havia gent als pobles. Hi havia gent als pobles i no hi havia res més. I no hi havia res més. Però el bosc era un recurs, no només per ocupar la gent, perquè tinguessin feina, sinó perquè aquests diners anaven directament a l'Ajuntament i als pobles. El recurs més important era el bosc. Jo ho tinc clar. Sí. Però no hi havia altres ingressos. Quan estem parlant ara esteu parlant sobretot de pi roi, pi negre i avet. Esteu parlant d'aquests 3 tipus d'arbres que són els que s'aprofitaven més per fer aquella època. Ara m'agradaria que em diguéssiu una mica com s'utilitzava la fageda com a recurs. Llavors... La fageda, res. Llenya. Sempre ha sigut igual el que heu conegut vosaltres. I a Viró sempre serà llenya, N'hi ha hagut algun de bastant gruixut i això, que era cap allà sota amb algun puesto humit. La canaleta, que baixa. Algun puesto humit. I allí n'hi havia algun de gros, però el de més... Llenya. Quin tractament li fèieu? Quan fèieu una subhasta, o aquests treballs que ens explicaves abans... No se'n feia cap al fai. Un any, el que feu ara, ho va fer el vostre virus, una aclarida, te'n records, que la gent hi va anar a buscar llenya. Jo vaig fer una aclarida de fais, perquè això va haver la veritat allà. Sí, perquè se fotien uns matorrals, junts els uns amb els altres, i tot tallut i remut, no volia res. Allí era bosc de pi. Sí, és que Virós és lloc de pi. Pi i de mitja amunt, aquelles franges que hi ha de vet. Que tampoc no hi ha bosc de vet, Virós. Però bueno, aquells encara se fan grossos allí. Bueno, pocs. I el pi negre, però és pitjor encara el pi negre. El pi negre està perdent a base de
El pi negre. Bueno, el pi negre va ser el primer que es va tallar, que s'hi ve aquí. Boscos molt vells. Alguns ja anaven amb crosses, sí, perquè ja començaven a morir. Van venir amb la teoria, perquè els boscos més importants, la Ribalera, Vinós, els Vinosos, Alins, van fer un plan d'ordenació. Rodals, van comptar pi per pi, i bueno, van fer els estudis, y este año marcaremos en este rodal, de 40 para arriba, de 40 para arriba, venga. Resulta que ells comptaven que els altres creixerien, però resulta que eren tots de la mateixa edat, es van quedar dominats. Boscos vells, al canviar-los la temperatura, als deixar-los desemparats del vent, al cap de 3 anys va ser un cementeri. Morts en peu. Morts, caiguts, ells ho sap tant com jo. Mort, un desastre. Sort que llavors hi ha vist papeleres de Balaguer i la de Girona, que va sortir mils i mils de metres cúbics de fusta seca i arrencada. Va ser un desastre total. Els boscs del pi negre el vam triturar. I això per què? Per què? O sigui, per què va haver-hi aquesta mortalitat tan bèstia? Perquè estaven en un ambient que era molt vell, el bosc negre, i al canviar-lo el clima, al traure's el sol i el vent van quedar desemparats, se van morir 4 dies. És com un vell que el canvies de clima, al cap de 4 dies se morirà. Igual allò. Igual els pins va ser un desastre total. El que te dic de 40 el diàmetre que ell diu, que mediven amb la possible. Sí. El gruix. Peu de rei. Sí. Com ha anat variant? Ara ja fem un salt, Hem parlat una mica dels temps de llavors, de com vau arribar al bosc, d'una manera molt diferent un de l'altre, no? Tu, Josep, més com a treballador, per necessitat, potser, empès per la comunitat, pels veïns, perquè hi havia una necessitat d'explotar els boscos i feia falta mà d'obra. Més aviat explotar els boscos de menester alguna per menjar. Entens? Sí, és vida de pencar. Si no es pencava, no menjava. Aquesta necessitat personal de... A mi el que m'agradaria ara és que ens expliquéssiu una mica com ha anat canviant aquesta relació entre les comunitats, entre els pobles, entre la gent dels pobles, de la vall, aquesta relació entre els pobles i els governants o l'administració. Com ha anat canviant això els anys? A mi em fa l'efecte que els anys que parles tu, Pepe, del 58, aquí hi havia un coneixement, hi havia unes persones com tu, el guardabosc, venien els enginyers, s'us escoltava, les coses podien arribar a variar d'alguna manera o altra. Això com ha anat variant? Potser també ho has viscut tu més, Josep, com a alcalde, com a president de l'MD, com una persona que ha estat molt pendent del bosc i no només pendent de les feines que es fan a bosc, sinó quin aprofitament se'n fa d'aquesta fusta, on va, què en podem fer de la fusta, tots aquests problemes que s'han anat generant. Expliqueu-nos aquesta relació, com ha anat variant amb els anys. La fusta, només t'he de dir una cosa, ara aquesta fusta no arriba als 4.000, als 20 o 22 euros com a màxim. Abans havíem arribat a cobrar fusta a 6.000 euros, no, 6.000 pessetes, el metre cúbic. Quan ara, d'això, prou feines, fem la meitat. Entens? I aquesta pèrdua de valor, per què? Aquesta pèrdua de valor, perquè no ho sé per què, però també hi ha una cosa rara, que no m'agrada, és que sempre tenim els mateixos rematants a cada poble. Què vol dir això? Agafen i fan això. Tu te quedes aquí, tu et quedes allà i tu d'això, però sobretot no augmentar d'això. El preu. Sí. I el que deies tu una mica, no hi ha competència ara. Tu abans has parlat dels anys aquells que en una subhasta es presentaven 10. No, i després ara no hi ha la necessitat de fusta com llavors. Llavors s'havia de reconstruir Espanya, a més estava destrossada. Ara sobre fusta per tot arreu. I aquesta relació, com ha variat aquesta relació? El que se m'ha descuidat. Llavors, quan t'explicava allò del pi negre, resulta que va venir un enginyer, que era valencià, i quan va veure tot allò,
Dice, me la voy a jugar, pero esto hay que cambiarlo. I vam començar el Pinell a Matarrasa. Puestos que vam a Matarrasa, ara hi tornem a plantar de pins, que d'altra manera, així com anava així, anar tallant, ho anàvem fent molt bé tot, m'entens? I per què va dir això, me la voy a jugar? Perquè en contra de qui anava? Perquè ell tenia por que no li fotés la llei. Qui? Pues l'administració. No, perquè No podien fer. Va fer una cosa rara. Matarrasa al bosc no era prohibit. Yo dije, ahora me la juego y vamos a hacer esto. Pues demostrar puestos que es va tallar a Matarrasa i ara hi ha planta de pins que no es farà malbé ningú. Perquè d'altra manera anaves aclarint i anaves tallant i anaves fent malbé, m'entens? I ho va poder fer perquè vosaltres també vau... Home, també. No, És que li vam insistir. l'enginyer t'obligava, I quan van fer aquelles franges aquí al bosc de Virós, allò va ser la bestiesa més gran que d'això. Se va fer unes franges potser de 20-25 metres, templada, però de cap. A Matarrasa? I al cap d'això una altra franja. I saps què va passar? Que se van carregar de neu i va quedar la neu gelada als arbres i una ventada va fotre tots els arbres de la franja que havien quedat a terra tots. Tots van caure. Fixa't l'invent que va fer. Però allò va ser... Se van trobar tan desprotegits que... Però allò va ser un altre... Aquell any de la nevada que va treure tants arbres, vols dir tu? Sí. Bueno, aquell any va ser un altre. Que aquells es partien pel mig. Però de molt les arrencava. Va ser una catàstrofe forestal impressionant. Quin any? Me recordeu? Hòstia, fa anys ja. Jo te la diré. Encara hi treballava el Tosset per damunt. Que nevava molt. Hòstia, se nevava. No va ser... Mira... Fins al mes d'abril costava arribar aquí, ja. Els arbres trencats. Per la meitat. L'any 73. Desastre forestal, 1973. Trencada d'arbres per la neu. La podem passar aquesta foto perquè la vegi la gent. Ne tinc d'altres, però he posat aquesta perquè la veieu. Resulta que ara, el temps, prohibit, un temps una bonança tremenda a tot arreu, per dalt i per avall. I va haver una faixa que va començar aigua-neu, i va anar quedant enganxat als pins. I en una nit va quedar ras i va quedar gelat. Aquella neu va quedar enganxada allí, i com que l'hivern va anar nevant, va fotre un pilot de neu als pins que no van poder aguantar. Va fotre una trencadissa impressionant. Quan vam arribar a la primavera als boscos vam quedar esferits. I llavors, com que hi va haver molta explotació, se va aprofitar molta cosa, però va quedar molt taller als boscos. Llavors va profilar una pesta, l'IPS, aquell que diuen, i es va començar a haver plapes d'aquelles seques, i va haver una alarma social. I home, ja de l'estranger, penso que passa a Espanya. I van venir una vegada 3 enginyers de Madrid, de plagues forestales, i com sempre que m'atirvia, el Pepe. I es vaig acompanyar 2 o 3 dies per aquí, i este bichito i l'altre bichito, i jo al principi escoltava, però després es començava a portar la contrària, que me miraven una mica de reull. Però com que els vaig demostrar una sèrie de coses, l'últim dia allà a la plaça de Lins que es van despedir, el que anava de jefe, un tal Oronic, una cosa així, me va posar la mà per dalt i diu, senyor, tengo que felicitarle, es usted un gran observador. Y ahora le voy a confesar una cosa que me da vergüenza. Es la primera vez que veo un pino negro. Pues yo no sé. No em parlen més. No em parlen més. Doncs d'això que parlàvem una mica, jo us demanava una mica això, com ha anat variant aquesta relació entre els pobles o els representants dels pobles amb l'administració forestal. Avui en dia parleu-nos una mica de com veieu avui en dia, en quin punt estem amb la relació aquesta entre els propietaris i l'administració, que és la que ha acabat gestionant o d'alguna manera també imposa els seus criteris, marcatge de subhastes, podem parlar la funció que fa la gestió forestal al Parc Natural, que tampoc es
expliqueu-nos també el paper aquests anys del projecte LIFE, que aquí a Virós també es van fer moltes accions, l'any 2000, que tu eres alcalde, tenim el Segalàs també, com ha anat aquesta relació avui en dia, com la veieu dels pobles amb l'administració que tenim actualment a la Generalitat? Ara, si vols que et digui la veritat, ara anem molt pitjor que abans. Perquè abans hi havia una cosa que te feien passar per això i la feien moltes feines s'havien fet molt ben fetes, perquè els subhastes es feia bé, tallaven els arbres grossos i si tu te fixaves quan tallaves una subhasta, al cap d'uns anys, si entrava la claror, allí sortia el planter. Tu em sembla que vas estar en aquelles tallades d'allà de l'això d'Araós, que hi ha tot aquell planter. Allí és un exemple. Allò no hi ha gent d'aquestos, no hi ha cap que sigui capaç de dir han fet una bona feina. I per això és la millor feina que es va fer al bosc de Virós. Allí tindrem un bosc d'aquí poc temps perquè quan menys l'inquieties hi arbre jove com tot per allí, de 15 anys hi haurà un bosc de collons. Uns o altres ho tallaran i ja veuràs si la cosa funcionarà. Però s'ha de saber gestionar i tenir voluntat i apretar fort per si no te'n surts. Us fa la sensació que heu perdut sobirania, que s'ha perdut aquest respecte per la gestió dels boscos que es feia abans? Vull dir, us fa la sensació que d'alguna manera sí que parleu d'aquesta imposició que hi havia per part dels enginyeros que venien aquí i ells volien imposar, però a mi em fa la sensació que us escoltaven. Quan havien tingut de bons. Hòstia, quan hi va haver Don Rafael mateix, hòstia, el tio, per això va ser el Portava 28 anys aquí a la zona. millor enginyer que va venir. Aquest és famós. Sí, famós. Sí. Aquest va fer el pont d'Araós. El pont que travessa el Noguera Vallferrera. Si no, encara no el tenim, el pont. No, hi havia ell, però ell era enginyer tècnic. Però l'enginyer superior era Carlos Pérez, que va ser un dels millors que va passar per aquí. Sí, però Carlos Pérez. Don Rafael... També, ell era un veterano, portava 28 anys. Perquè manava l'altre. Els boscos. Però bueno, hi havia d'altres que no serviven per gran cosa. La gran això, aquí davall me van fer feina curva. I com que me va fotre allà amb una pendent de l'hòstia, dic, me cago en l'hòstia, no sé, farem girar el camió perquè em queda pendent. Vaig intentar fer la curva, però clar, l'has de deixar talussat. Però que clar, quan va estar talussant, sí que té queda una mica de plaça, però no n'hi ha per girar el camió. No n'hi ha. Pues sau, me diu, enganxa la màquina, torna-te'n enrere, i tira amunt i torna per dalt, i eixampla-ho. Dic, la mare que el va obrir. Dic, ara, què collons me farà fotre aquí, tio? Va dir un desmunt de la hòstia. No m'he de variar-vos, tot plegat per passar 10 o 12 metres més enllà. No sé, ara m'agradaria també obrir una mica el torn de paraula a la gent que tingui, aprofitar avui que tenim el Pepe, el Josep, si algú li vol adreçar alguna pregunta, Josep. Jo el primer que vull fer és agrair-los l'aportació que ens han fet. Jo penso que jo també soc una mica ja gran, no? Ens han fet una radiografia de tot un període de temps i l'han fet exhaustiva, concreta, i recordo moltes de les coses que han comentat. I jo us volia fer dues aportacions. Una, jo penso que l'administració hem d'estar més arrelada al territori, tota. L'Ajuntament pot ser la que està més propera, les altres a vegades estem una mica lluny. En el darrer junta que vam tindre, Junta Rectora del Parc, vam acordar que ficarem en funcionament en un període de temps curt, és una associació d'amics del parc.
que serà composada per gent del territori que vulguin col·laborar i fer aportacions al BAC. Això seria una mica aportar una mica la solució, o no, una aportació que comentaves tu, d'escoltar una mica la veu del territori. I allí, una de les persones que està interessat és el fill del Rafael, el Pepe, que viu a Llagunes. A Llagunes, sí. I està molt interessat. I bé, jo penso que el problema que tenim amb la fusta en aquest moment, una altra aportació també, és que la fusta es paga poc i a l'hora d'anar a comprar la gent com nosaltres l'hem de pagar molt cara. I això també passa amb tot. Passa amb la fruita, totes les matèries primeres són molt barates perquè el ven i pels que els anem a adquirir, que han fet la transformació, s'han fet molt cares i el motiu és que hi ha una espècie, un munt de gent i aglomerats empresarials que controlen els preus. I llavors, ara han pujat l'oli, però el senyor que té oli a casa pràcticament el vendrà al mateix preu d'abans. Això és el que va passar també amb una subhasta que es va fer aquest any. Nosaltres aquest any s'està venent de 18 a 24 i el rematant ens va dir que es acabaria pagant a 15 els propers anys, que al final això és misèria. Després una de les altres que costa molt i és una realitat és trobar picadors, trobar gent jove que es vulgui dedicar al bosc és molt difícil. I després una de les altres coses és que jo crec que entre agricultura, que em sembla que no hi ha ningú d'agricultura aquí, agricultura i parc natural es tindrien que entendre una mica més, que les possessions estan molt separades. El parc natural jo crec que ara protegeix molt, des del meu punt de vista, anem a protegir molt i amb agricultura no s'acaben d'entendre. Jo crec que faltaria una figura d'unir una mica més aquests dos. Aquí no sé si m'has enterat que allà al bosc de Tírvia van fer una carretera que van pujar fins al Faro. Van tenir la poca vergonya d'enganxar i ajuntar la carretera amb la del bosc de Virus, que ja hi parc allò. I jo vaig demanar que ho vinc de denunciar. El senyor secretari, potser fa 7 o 8 mesos, que encara és hora que faig l'escrit. I aquella va ser una de les dolentes. I a més van fer una carretera que no hi ha cap camió que hi pugui girar, cap curva. No hi ha cap curva que hi pugui girar. No van al Pepe a marcar-la. No, el Pepe no hi era. Ni el de la Mare tampoc. El Pepe ja se n'assegurava que girés. Això també són les coses. M'han fotut a la presó. Té tota la raó, perquè són les coses que no acabes d'entendre, perquè allà no és parc natural. No, la zona de Tírvia no. I després aquí, per fer qualsevol trotxa, per treure fusta, ara per exemple aquí sota hi ha una subhasta marcada i hi ha tots els impediments del món. I per fer aquella pista no ha passat res. Però a més no n'ha fotut un altre aquest any. Van fer una subhasta d'Inet, del bosc d'Inet, i resulta que se'n van anar a tallar els pins del bosc d'Arós. Perquè els boques d'Inet eren setxins. Ha passat amb un altre lloc, jo. No sap la trenca. Però no, cap una miqueta, no. Se'n van poder almenys 3 o 4 camions de fusta. Jo et volia fer una pregunta d'això del preu, perquè clar, les 6.000 pessetes... Què vols dir? Que d'una enginyera així, que et surti allò. I que això del preu, no? Que hem vist que va ser el gran canvi, de quan es pagava 6.000 pessetes, que és el que es pagava fusta que sortia sencera, no? Sortien els fills sencers, els troncs sencers. Sí, sí. I ara fa poc aquí, tu, Oliaire, quan estaves al Call de Lins, es va fer una petita indústria aquí, que és la caldera de biomassa, que al final és una petita indústria que acaba aprofitant el bosc per tenir energia i és una petita sobirania municipal. En altres pobles hi havia l'asserradero, hi havia una manera d'aprofitar i tenir el producte amb un valor. Aquí hi havia, a Virós, hi havia a la vall alguna manera de produir els taurons, o com ho relacionàveu també, hi havia paller llavors, hi havia fusta Sebastia, hi havia petit,
hi havia una mica de sobirania industrial aquí o no? O anava tot... Palla sí que tenia serradora. Però abans també hi havia serradora a cada poble, el que passa que eren serradores antigues, que anaven amb el rodet de l'aigua, però era, per exemple, per fer una casa, fer taules, taulons, bigues, el que vulguis. El que passa que era molt lent. Però les coses se complien. Ja que m'heu fet pujar aquí, si em permeteu, ne vull explicar un altre. Han parlat de la Pepita Castellví, parlant, perquè havíem tingut moltes converses amb ella, i una vegada me va dir, la naturalesa parla. Diu, el que passa que no l'entenem, no la volem escoltar. I jo hi afegisso que la naturalesa parla, però parla molts idiomes, inclús dialectes. No es pot fer una llei a Madrid per tot Espanya, ni a Barcelona per tot Catalunya. La llei s'ha de fer a cada comarca, inclús a cada bosc. No podem comparar el bosc de Virós amb la Ribalera o el bosc de Burg. Inclús els dos Virós són diferents, l'un de l'altre. O sigui, la llei s'ha de fer aquí. El bosc de Virós, el d'Aragós, té un problema, que com que no hi ha gleba, se reprodueix massa. La feina és aclarir, ja ho sap ell, quan jo me vaig entrar aquí, que vaig portar 5 anys a la Ribera de Lins, i la d'allà, vam treure mils de barres, mils. Llavors anava a la papelera i a Tarragona, als músculs, no sé què, mils de barres de l'espessoria. I ara se n'hauria de tornar a aclarir molts. Un any vam treure 1.000 tonelades de barres i porqueria Bueno, de dintre el bosc. amb castís i això, sí. Barres eren les aclarides... Barres, però traiem barres amb aquest gruix de 5 centímetres. Bueno, però... Saps com mos quedava pels veïns? Mos quedava 1.750 pessetes per tonelada. Ara no els fem dels pins. Era un treball molt laboriós, perquè eren pins i alts, vist anar molt a tanto, perquè si no, a l'hivern d'això. Llavors, a cap d'uns anys s'hauria de tornar, m'entens? Però llavors vam treure mils i mils de barres, molt. I ja dic, el problema de virus de Rabós té aquell, talles un pi i surt 40. Aclarir. Clar, però... I després que aquí no hi ha el sol, que hi ha a la Ribalera o a Santa Madalena, m'entens? El sol és molt pedregós, per tant és molt eixut i necessita terreno per poder viure. Canvia molt. Allà és una terra més massissa, aguanta la humitat. Home, només heu de veure l'extensió que té el bosc de Virós i quantes fonts hi ha. Els bons fonts de Virós són llarg més. De Virós i Buiro, n'hi ha que font més. Vol dir que l'aigua se'n va avall. Que passa a Ribalera i a fonts per tot arreu. Quan veniu un batall de pins aquí, al bosc de Virós, vin de pujar l'aigua des de Virós, Oh, i tant. L'aigua al coll i amunt. Ja fan això. L'aigua Per beure i per fer el menjar. Per cuinar. Havíeu d'agafar de la font de les Bordes de Virós i pujar-la cap aquí. El de la font de la Canaleta és posterior. Sí, però devia anar del bosc de Virós allà a la Canaleta, L'origen del refugi... I et perds molt temps. L'origen del refugi Gai Fet, què va ser? L'origen... L'edifici? Allò va ser ja... Aquest d'aquí va ser perquè teníem ganes de fer un refugi perquè era un problema perquè la gent que treballaven clar, teníem els animals, els matxos, d'això per treure la fusta i a més era molt emprenyador perquè tu, imagina't, baixar d'aquí a la nit a dormir a davant. Al dematí, abans de fer de dia, torna a enganxar el camí i anàvem a tallar pins aquí sobre. Sí. Vull dir que no te cregues que, així com ara, n'hi ha que mitja tarda ja pleguen, dius. I barraques, la barraca, els primers anys, que no hi havia el dos, fèiem la barraca i l'usat amb estelles. Agafen un pi, anaven traient estelles i anaven fent-lo llosat. Estelles o si no palla. Avui en diuen punt sec. Punt sec. Bueno. I vosaltres ho fèieu amb... Ho fèiem, jo no.
només amb una pendent. És El picador. davant, tota la boca oberta. Allò sí, Entrava el una- davant tot obert i dormien allí. La relació que teniu amb els machos, El què? amb els machos, Amb els animals era de... imprescindible, no? Bueno, Vist de tenir, en alguns punts, 20 de fer Perquè eren elefants, 20 de no? fer una Eren barraca. els machos. Com? Que en alguns puestos 20 de fer una barraca, que són machos. Ben alimentats. Clar, tenen el menjar, bueno, i els animals també si poden ficar el cap a dins estan millor. Clar, jo me'n recordo de petit que eren elefants. Eren enormes. Hòstia, i els machos, noi. Volia més un macho llavors que ara un tractor. Eren tractors. Ui, tant, ja t'ho dic, Sí. Ara no n'hi ha, ja. Bueno. És que Espanya va quedar sense animals, també, Van matar molta gent, però d'animals en va quedar. Per menjar. Per fronts i matals i tota manera, home. Sí. Hi ha material per les muntanyes. No, però era una mica complicat. Perquè, clar, El que vist tinc- de les machos, si tribes un macho, li vist de donar menjar cada dia. Perquè si no, l'endemà no treballem. El que tenia ben parell d'eques i podia buscar-se a agafar un macho o dos a l'any, ja tenia ben la vida solucionada. 30 o 40.000 peles un macho allà en aquell temps, home. Sí, els dos oblien quartos. Ara el Pepe, quan ens explicava aquesta anècdota i aquesta definició, era una mica la voluntat, no?, aquesta d'ajuntar el coneixement científic. Ens parlava de la Josefina Castellví. La Josefina Castellví, no sé si sabeu, veïna de Tírvia, va ser de les primeres dones que van anar a l'Antàrtida com a científica catalana i segurament havies tingut moltes converses amb ella. Moltes. I és ajuntar una mica aquest coneixement científic amb el coneixement de la Universitat de la Terra, que és el coneixement que té el Pepe de Tírvia. I jo crec que ha sigut molt maco aquesta definició que ens ha fet, no?, de contrastar el punt de vista d'una científica tan contrastada, pionera, amb els coneixements d'una persona que coneix la Terra, coneix els llocs i ens ha sabut diferenciar virós amb dos. Ens has explicat el virós d'Araós, explica'ns una mica el virós d'Ainet. Que té problemes també com el virus d'Araós? Sí, té problemes, però potser no tan intensives com el d'Aragós. El d'Aragós, el primer té una extensió de Pirroi que no hi ha al bosc d'Ainet. Molt extensa. Arriba fins al poble, el Pirroi. Llavors el problema és la clarida, que el bosc d'Ainet de barres no m'entren mai. Mai. Però el bosc d'Aragós, a mils, és que s'hauria de treure. Perquè era un bosc que no podia viure. Més una vegada estàvem veient una subhasta i com que anava apuntant me vaig entretenir a comptar els anells de la soca. I veig gent d'Aragós, no sé qui viu, de Castís, uns quants. Dic, això quants anys fa que vau tallar? No ho sabem. Dic, fa tants anys. Diu, sí, se'n notava el creixement. Quan van aclarir, el creixement se va desenvolupar el 100%. O sigui, la diferència entre com estava el bosc abans que es tallés i el creixement que va fer el bosc després de tallar-lo. Ho vau veure amb els anells. És que massa espès hi ha realment que necessiten vida i no hi ha matèria. És massa espès. I quan tallava Castís, que a vegades hi anava estones, no sabia què feia, tallant, no talles aquest que va molt recte, però és que ja té un pam, home, això està que quedarà tranquil, home. Fins a terra, vam treure mils i mils de barres allí. Oh, clar, és que si n'hi fos massa, de bon no creixen. Antes estava almenys a 3 metres un de l'altre, o més. I el faig? Aquest d'aquí, Qui? quan era guardabosc, mira, jo estava en Bortomico i les màquines damunt al bosc de Norís. No vols que al baixar a l'envista de l'Ins ens donem compte que es havia fotut foc al bosc de l'Ins. Hòstia, aquest dia, sí. Cago en l'hòstia. I vam abandonar-ho tot i vam anar allà a apagar foc. Que encara hi havia vaques allí i tot allí a l'escopeta aquell. Sortint d'allí, el vam dominar, vam treure el foc d'allí. Però llavors vam anar avall i al cap d'un rato ens avisen que hi havia foc a buiro. El mateix dia, Bueno, foc a buiro. L'endemà al matí
puja el senyor guardabosc amb la seva dona cap al bosc i es troba allà, després del deslinde, amb el foc també. Van fotre foc als 3 boscos el mateix dia. El mateix dia. Me vaig llevar de migdiada, me vaig a Virós a veure el Castís, que treballava aquí, no sé per què, i me cago de cremar venir per la carretera. Torno a girar el cotxe, baixo cap a casa, amb un parell d'enxades i la dona, i no anar a apagar el foc. 3 vegades amb la meva dona havia anat a apagar el foc. 3 vegades. Un any llavors hem desat. No és fàcil trobar una persona així, que no és fàcil trobar un altre com tu. Va ser el mateix. Hòstia, havia caigut arrendit allà apagant foc. Un altre problema, que és el que diu Mates. Tothom n'hagi ensenyat. Van crear un cos de bombers sense preparació ni sense res. Van fer el primer part de bombers a Poble i com sempre van telefonar a Pepe de Tírvia. Posa't l'uniforme i vés a davall que fas una inauguració. Collons que no teniu guardes allà avall, no em prendeu. No, ja tens tu. Ja tens un Pepe amb l'uniforme cap avall, allí una colla de xicots mudats, allí 2 camions i cotxes, i jo, l'ovella negra allí. I veu un tio que es veu que és el jefe de Barcelona, diu, vostè què? M'han enviat aquí a mirar què feu i... Ah, molt bé, molt bé. I què li sembla això? Home, ojo, ho hem tingut, però aquí hi falta alguna cosa. Diu, què hi falta? I queixades i un motosserra. Diu, allò ja ha passat a la història. Diu, pobres boscos. Diu, què vol dir? Dic, ja ho he dit. De cada hectàrea que se'n cremava antes, després se'n va cremar 20. Per què? Perquè no estaven preparats. Les màniques no arriben a tot arreu, li vull dir. I la primera experiència va ser aquella solada d'antes de Rivera, se va fotre foc. La nostra missió era avisar-los, ja no eren ahí. Sí, van pujar 2 camions i cotxes i arribem a la carretera i anava de jefe, diu, empreseu les garrafes allà al riu. Cago en Déu, he vist l'hora de pujar. Dic, què dieu, home, què dieu? I bueno, va arribar el guarda de la zona, perquè cada guarda portava una zona, xineta. Vam anar a donar tot al foc, vam tornar a baixar que no havien arribat els bombers allí. Suats, me cago en Déu, escolta. Ja es feia fosc, i saps què? Anem cap a casa, que aquí encara mos matarem a la nit. Com que va veure que no el pagarin, l'últim al matí va fer anar 2 guàrdies. Llavors teníem brigades a treballar, 7 o 8 homes, demà al matí a la primera hora a pagar el foc. I me vaig llevar, al cap d'una estona vaig anar cap a Rivera, i vaig preparar uns entrepans i s'hi pujaré. I encara estaven tots entaulats allà, els bombers molsant, que no aneu a apagar foc, ara hi anem. Bueno. I després, pel camí cap al món, jo amb la motxilla, i ja baixaven, ells baixaven ja cansats de pagar el foc. I què? Diu, està dominat, però no està apagat. Dic, bueno, ja ho sentiu, esteu al tanto, us tornarà a encendre allò. Diu, vos cuideu de la vostra feina, que ja tenim el que mos mani. Mira, es va engegar la mà que es va venir. No es va perdre pel camí. A la nit me va picar l'enginyer. Què t'ha passat amb els bomberos? Dic, mira, era poc allà amb una solana que no hi havia res, però si fos a Mirós, agafaria el rifle i es fotria fora del bosc. Diu, no, si se quema el monte, mala suerte. Ahora mandan ellos. Va cremar, volíem tirar manguera d'allà del Cuco fins així de vall, sort que va ploure, si no potser hauria arribat a França i la guarda hi havia intervingut. I després una altra experiència, també allà a la porta de Romadriu, també telefono, allà a la plaça de Tírvia, 2 camions, i els cotxes i els bombers. I li dic al jefe, dic, les cotxes ja se'n poden tornar, dic que no passaran. Diu, això ho han de dir els xòfers. Me cago. Diu, vinga, bon, Jo agafo els robes, i més les robes van poder, hi havia neu, els cotxes a Portal de Ferrer ja se'n van haver de tornar. No van poder arribar allà. Vam arribar allà, cremaven la solana, i bueno, el dia de diu, va, aneu a pagar ara. Tots acollonits, i saps què? Anem cap a casa, que la va dir estarà pagat, es va estar pagat. Es va pagar sol. Sí, hi neu. El foc va arribar a la neu i després... Ah, clar. No sé si algú... Que hem hagut de pagar els representatges. Digues, Xavi. Jo que parlant, agafant el fil també d'això i d'altres coses que s'ha dit, que ell parlava de la sobirania. Jo crec que aquí també l'han perdut una mica en general.
perquè ara qualsevol cosa que volem fer els veïns d'aquí estem molt supeditats a les normatives que ens han vingut imposades de fora. I no sempre les correctes, com s'ha demostrat. Jo voldria parlar també del riu. Tenim un gran problema al riu, que si mos veuen entre 82 aquí no quedarà res. I tot per una mala gestió de l'administració, que no deixen tallar cap arbre gran a vora del riu. I això és una equivocació. Aquesta és una de les tantes que jo crec que hi ha. Això del foc. Abans els focs els apagaven els forestals, per desgràcia dels que eren fills de forestals, perquè un dia estaves a punt d'anar a festa major, trucava el telèfon i era tiet de Tírbia, que diuen, noi, m'hauran d'anar a apagar foc a Carreu, o m'hauran d'anar a apagar foc a Age, i t'havies quedat sense festa major. Però ells apagaven els focs, amb la gent dels pobles. Ara, ni tu com a voluntari no t'hi deixen anar per seguretat o pel que sigui. Però clar, ara quan han arribat els bombers al foc, és tard, és massa tard moltes vegades. Sort n'hi ha ara dels helicòpters i avionetes, però si s'hagués de fer a la vieja usança no en quedaria ni un de bosc. I jo crec que això, l'administració, crec que ens hauríem de deixar als pobles, els que som del territori, una mica més de mando, o de no sé com diu, i escoltar sobretot a l'experiència. Perquè clar, és que si ho donem tot en mans dels que ens han vingut imposats de fora, no sé si aquesta gestió sempre serà la dient. Però el que esteu dient vosaltres crec que no me'n vaig massa de mare. No sé, i això és una cosa que potser l'administració li escolta més. Clar, el que tu dius. La naturalesa, l'home va haver de conquistar la naturalesa per viure. Al moment que l'home ha retirat, la naturalesa torna a impedir, però ràpidament. La feina ara és vigilar que no hi hagi foc, perquè el pagès era el tallafocs, llaurava fins allí. Ara, una altra cosa, ara resulta que per tallar llenya a la teva finca has de comunicar que vols tallar llenya. Això no l'he vist mai de la meva vida. Amb la llenya que hi ha, que mos traurà de casa, que hagis de dir, ara vull anar a tallar un roure allà per fer llenya. Aquests que fan la llei, és possible, una barrada al cap, home. Si només per tallar, per obrir el camí del tros. I això que dius tu ara, que ens vam parlar l'altre dia, que t'ho vaig dir, allà davant d'això de l'Ils, a l'altre costat del riu. I hòstia, que els arbres els hauríeu de tallar. I m'he va dir, tu no sé què m'ho va dir. Diu, l'Uriel va treballar per fer-los tallar i la Confederació no ho ha volgut. Sí, bueno, ell, tant ell com Oliai, com llavors, me sembla que ho havien lluitat, i no sé si té del Manel, per fer tallar els arbres grans de vora el riu. Allò si veu 82, si veu 82 i comença a caure arbres allí, ho arruïna tot. Això farà una ambassada, i quan el rebentarà se m'emportarà tot el guiar. Que n'hi havia dins de Saragossa allí. A la serradora d'Àreu hi havia un bedoll al mig del riu. I hi havia la d'això per llimpiar el riu fins més avall d'Areues. I que aquell bedoll que no se tallava. Dic, com que no es talla? Dic, tot sembla que hem de deixar un arbre al mig del riu, que se hi fotrà una parada i es fotrà el riu d'on li donarà la gana. Dic, me va costar, me va costar discutir-me i d'això, però a última hora, bueno, ja, el més que no us dic el que a mi que ens ho han discutit, perquè va ser bastant seriós. I d'arbres, però arbres que potser fan 3 o 4 tonelades, ne tenim un estès al riu. I aquells arbres, la millor part dels arbres, són decantats cap al riu. Quan el riu descalça una mica, allò baixa. Allò baixa. I si s'entrevessa, la presa és a l'adès. Entens? Però, bueno, hi ha gent que són tan espavilats que no... Avui heu cometut un fallo. Viu de portar algun polític aquí. Bueno, ja... No han volgut venir. No? Algun conseller d'aquells que va anar davall, no viu de portar aquí. Bueno, potser no calia, perquè... que potser no calia. Perquè el que per nosaltres l'experiència és, des de la Fundació, des del projecte Boscos de Muntanya, intentar començar a Virós... Bueno, però que haguessin escoltat una mica de la conversa. L'altra versió. Començar a Virós amb bon peu, volíem. Escoltant Vox primer. No començar a Virós escoltant
aquests polítics i aquests tècnics, que sinó primer escoltant-vos a vosaltres per aprofitar aquests coneixements i intentar fer les coses de la millor manera possible. I ens han fet aquest encàrrec amb la Fageda. Entenem que la Fageda per vosaltres, de la manera que ho vau viure, va tenir aquest valor només per llenyes. I ho serà. I ho serà, i ho continua tenint. Ho tenim molt clar, això. Intentem fer unes feines, uns tractaments silvícoles adequats, sempre seguint també els criteris dels tècnics, però també aportant nosaltres, vull dir, nosaltres també diem la nostra. Us felicito per la feina que feu, però ja dic, no hi ha terreno ni per l'Avet ni pel Fai. L'Avet no farà mai res tampoc, perquè no hi ha terra, i avui sec. No hi ha cap de 10 metres cúbics aquí mai. El que passa és que el faig, que és el que us volia preguntar... Sí, però s'ha invadit de quina manera. Sí, però el faig té aquest valor que comentava l'Andreu. És tan rar el faig al Pallars. L'únic bosc que hi ha. I té aquest valor paisatgístic també. Allò sí, el que passa que invadís massa, home. Doncs per això s'han començat aquests tractaments silvícoles, per intentar aclarir, i nosaltres fem aquella, que és molt divertit perquè ho fem amb els voluntaris, fem aquella comparació que definim el faig com a un vell amb peus de vell i cos de nen. O sigui, que d'alguna manera les soques aquelles que han fet aquells rebrots que comentaves tu abans, tots aquells, allò està molt envellit, que aquella soca, i va fent aquells rebrots perquè s'han anat fent llenyes, i ara el que volem és seleccionar aquest cos de nen i triar-ne un, o dos, o tres, que sigui el futur faig del bosc i que doni una estructura al bosc. Allò està molt bé, Jordi, però jo el que em preocupa més és la invasió que fa del bosc. I la vet igual, el bosc de Virus. Sí, perquè fa molta rama espargida per tot arreu. I fot unes garberes de fulla. I no sortirà el pi, home, llavors no sortirà el pi. O sigui, el faig arribarà a matar el regenerat del pi? Jo dic que sí. Home, matar-lo no, però que aniria bé que s'aclarigués, sí. I la vet igual. La vet, hi ha puestos que no farà mai res, no hi ha senyor roc, i sequera. La vet vol molta humitat, i el fai vol humitat ambiental i humitat a terra. I no hi ha ni una cosa ni una altra. No, però el bueno, què més? Algú vol aportar... Si algú vol explicar algun xiste? No? Ja m'has matat abans prou, ja. Si algú vol aportar alguna més, si no, podem passar una mica a fer... Sí, tenim el tema del sorteig, que comentàvem també, que és intentar buscar-li també, la idea era, no sé si ho hem explicat, que volíem fer un taller amb l'Andrea Cortés, intentar buscar aquests nous valors, perquè ara jo crec que s'ha de buscar noves fórmules, noves maneres. El turisme, no hem parlat del turisme, però ara de què viu el Pallars? Vull dir que al final aquests diners, aquests 6.000 euros que hi ha als pins, el valor dels pins que hi ha a Virós, ara estan aquí, al refugi, que dona vida, dona activitat, hi ha un restaurant, hi ha un negoci, hi ha una economia, però no només del turisme podem viure, hem de trobar noves fórmules. I la idea és aquesta, que el sorteig que fem és com una... Volíem tenir l'Andrea aquí i aprofitar la llenya de la fusta del faig per donar-li un valor, un recurs, i és intentar buscar com es poden buscar noves fórmules. Aprovo la vostra feina, sí senyor. Estic conforme amb el vostre labor. El que potser fora bo, si és que es pot, fora sortir, però més lluny d'aquí, i mirar de rematants de més lluny, i mirar a veure quins tractes fan, quins preus cobren. Ho paguen allà o això? La competència d'antes no eixirà. És que si no... No, bueno, però jo ara tinc quasi bé amb tots els rematants. Veus que cada any queden els mateixos. Què fan? Tu te quedes aquesta, tu te quedes l'altra, però no pugeu el preu. I ja comencen a estar quedant moltes subhastes desertes, Clar. Ja ho van fer una vegada, que llavors a la comarca hi eren 8 o 10 rematants, es van posar tots d'acord, te'n records? Sí, però me'n recordo. Tu te quedes aquella, jo me quedo aquella, jo me quedo l'altra. Però va ser un fracàs total perquè ni ells se van entendre. Si podíem dir la fusta l'uns i els altres, el robar, sí. I va bé.
Xavi. Amb això també de la Collons, fusta, le portaven cap allà al també Berres pot ser avall, que allà. hagi baixat el valor per la fusta que arriba de centre Europa, o de nord de França i centre, o d'Alemanya, no? De la Selva Negra, no sé, que fan aquelles plantacions intensives, que veus tot a quadros, que hi ha pins de 2 metres, els altres són tots de 6, els altres tots de 10 i l'altre l'han tallat. Clar, aquests pins igual pugen en 15 anys, jo què sé, m'ho invento, 20. Clar, aquesta fusta deu sortir molt més barata. La major part de la fusta que gasta potser paller la porta tota d'allà. I ja la porten ara aquesta laminada. I segurament que potser els surt més barat portar-la d'allà que d'aquí dels nostres boscos. És que Europa sobrefusta ara, home. Europa sobrefusta. Clar, llavors baixa més barata perquè molts boscos són més accessibles. Ahí entres amb la maquinària i entres més boscos plans, tot arreu. I aquí és més accidentat tot. És més difícil. Clar, no és el mateix treure una I subhasta ara al voltant que aquí el que té aquest senyor, ni picadors ni treballadors que puguin fer res, home. Arriba la gana encara. Ni que més de gana. O que pot dinar encara. Que se pot dinar. Això que dèieu ara dels rematants, no? Jo tinc una idea que vam fer una vegada que hi havia Lluís i Carles, que vam fer una reunió, llavors si us en recordeu, no? I després jo també vaig parlar amb Cinto, de l'hotel de Vall de Cardós. Coneixeu l'hotel de Ribera, no? De Cardós. I ella em va explicar, li agrada molt a Cinto explicar tota la història de l'hotel i com es va crear i tal. I ella em va dir que aquell hotel, la inversió, no? Perquè tot això que expliques tu d'aquestes indústries forestals hi ha hagut d'haver inversió, no? Hi ha hagut d'haver també inversió en innovar, i com fem la innovació s'ha d'invertir aquí, no ha de sortir uns diners, no? I és curiós perquè l'hotel de Cardós va sortir de la inversió de diferents cases de la vall que van ser els prestamistes, diguéssim. No es van anar a buscar bancs exteriors, sinó que els diners que hi havia a la mateixa vall, no? El patrimoni que hi havia a la mateixa vall, que sembla que va ser de Lladrós, va ser, no sé si va ser metgessa de Lladrós. O Gravier i el banquer de Lladrós, potser que Gravier. O Gravier. Lucito de l'hotel i el banquer. Lucito de l'hotel i el banquer de Cardós. Però Gravier també i el banquer. Lucito era el banquer de Cardós. Doncs, clar, si tu vols fer inversions, no? I vols tenir aquí una indústria que li doni valor al bosc i que si tornar a tenir reconstruir aquest comunal, reconstruir aquesta sobirania, no? Ja s'havia fet. I pensem també les cajas de ahorros, les cajas rurales, no? Que es feien a nivell de comarques, no? Això ja existia, que hi havia que cada comarca, cada comunitat, les comunitats s'organitzaven per tenir la seva pròpia sobirania econòmica, que no havien d'anar a buscar els diners a fora o dependre de tots aquests rematants i indústries, no? Us ho llanço aquí com a idea, no? De dir que al final, si vols tenir sobirania, vols tenir poder, per què estem fent aquesta feina aquí? Perquè el parc paga, no? Aquí els diners venen del parc, per què estem treballant aquí? Perquè és on està els diners, però clar, no podem estar sempre demanant els diners de la mateixa aixeta. No sé si m'explico, no? Una mica de que ara es parla molt d'economia col·laborativa, però no som capaços nosaltres aquí Pallars de també construir una nova economia col·laborativa. Jo llanço com a idea, no tenim la fórmula màgica, no? Però potser hem de pensar que no és tant de dir, és que l'administració... I nosaltres què? No som capaços el crowdfunding, no? El micro... Tot això no som capaços també de fer-ho nosaltres. Amb una planta de biomassa ja havien treballat, no? Per fer-la, a baix a la rotonda. Ja havíem parlat amb Escalis i Escalis no se va negar, no? Ja teníeu els permisos del propietari del terreny per fer-ho. Sí. I havíeu parlat entre diferents entitats i diferents ajuntaments per fer-ho Sí, conjuntament. érem 5. I quin problema vau trobar? Quines traves vau trobar per tirar-ho endavant? Què va frenar el projecte? Pues què va frenar? Pues mira, sempre passa el mateix. Que sempre has de sortir sempre el mateix i ve un moment que dius, bueno, saps què? Va faltar un lideratge en aquest sentit i d'alguna manera... A més, era també una mica d'això perquè si tu creies el gasto, llavors sí que pots treballar, però ara tu te pots allí a Festella i no tens
com collons t'ho puc dir, la font per gastar tota aquella estella que vols fer. Llavors sí, llavors ho pots tirar endavant, però clar, si no pots treure l'estella, no té que dir això. El producte el teniu... Aquí, amb les calderes que ara hi ha, per dir això, amb la serradura de Petit i després Benito, que em sembla que també en fa, doncs ja són prou. Ja abasteixen totes les calderes que hi ha a la comarca, pràcticament. Després una altra cosa, tu Feliu, que ja és de allà de la Ribera de Barrera, m'expliques coses que diu a Ribalera, diu que hi ha una quantitat de pins secs impressionant i que fusta de qualitat i no es pot treure allò. Digue-m'ho tu. Des d'ajuntaments van massa temps ara. No se preocupa, com que es donen prou diners, passen del bosc. Però allí hi ha fusta de qualitat que se podria tot allí. Almenys, algú potser la replicaria, ni que sigui de gratis per arreglar les carreteres, antes de podrir-se allí. És que no fa res ningú. És una pena que se podrisca aquella fusta allí. Pepe, Cabrils i per allà. que n'hi ha molts que no saben ni on al bosc. És veritat o no? És veritat. Allà a Cabrils i a Rayo i a tot arreu una quantitat de fustes i de primera qualitat, que allí se podria... Sí que no hi ha els medis d'antes, però ara hi ha tanquetes que es poden per tot arreu a veure. No hi entenc res. Aquesta desconnexió que parlàvem, no? Sí. No és només una desconnexió del món urbà amb el món rural, sinó que també el problema que potser tenim ara aquí, i hem de ser molt autocrítics, és aquesta desconnexió de l'administració local amb els béns comunals. Aquesta desconnexió, o sigui, estem perdent el comunal, estem deixant en mans d'una no gestió del comunal o d'una gestió interessada. O sigui, el que és molt preocupant és que la gestió forestal de Virós, dels altres boscos, estigui en mans de pocs rematants, de la indústria directament. O sigui, ens hem perdut per aquí la figura de tant el guardabosc com la figura del rematant, i hem deixat en mans de la indústria directament, perquè al final, avui en dia, el rematant és la indústria, és la serradora que arriba i es queda aquelles subhastes i són molt pocs i els hem deixat en mans d'ells. I llavors això que deia, que penso que és molt important, aquests treballs silvícoles que es feien, aquestes barres que es treien, aquesta pensar en el futur del bosc, en extreure aquell producte que no és de tanta qualitat però que li hauríem de buscar un mercat, i això és una feina que durant uns anys es va fer, jo hi vaig participar, durant el projecte Life Pirineu Viu, l'any 2000, es va fer moltes aclarides i es anava a buscar la indústria, no la indústria venia, es anava a buscar la indústria. Es feien pals de telèfon, que anaven amb una indústria de Huesca i després tot això s'exportava, es feia RTI, que es portava a Solsona, es anava a buscar una empresa de Ripoll, que em sembla que ja ha desaparegut, però agafaven el faig, agafaven el bedoll de diàmetre i el desenrotllaven i feien les caixes de fruita. Vull dir, la indústria s'ha d'anar a buscar. Tu el producte el tens productes. Si ens estem aquí esperant només a explotar les subhastes i que el rematant vingui i triï els arbres que vol, també és una feina per part dels ajuntaments, dels alcaldes, dels responsables. És aquesta desconnexió que parlava el Pepe, no? Ho ha dit molt bé ell, i és fort, però hi ha gent que no sap ni on està el bosc. No sé, jo, si voleu, jo ara més que res, si hi ha algun dubte més, o si no, donaria les gràcies al Pepe de Tírvia, al Josep de Casa Oliaire d'Araós, i si voleu fem el sorteig. Moltes gràcies per haver vingut. Un plaer. Bueno, és una bona visió. Avui ha sigut molt interessant poder assistir a la xerrada d'aquests dos senyors, dues grans eminències i dues persones que coneixen el bosc com ningú. I és un llegat que no queda als llibres o no queda a
és difícil de transmetre, per tant és superimportant fer trobades com aquestes i tenir contacte amb aquests senyors, i més nosaltres que som voluntaris, que treballem al bosc, però també sobretot seria molt interessant, com han puntualitzat ells, de que polítics o gent que ara és realment qui administra aquest bosc poguessin escoltar-ho, i és molt interessant. Del que més m'ha quedat és de com es feia la gestió abans, que es feia des d'una gestió superdirecta, perquè és gent que vivia aquí amb aquestes valls que les treballaven per necessitat, perquè es guanyava el jornal d'això i també perquè creien en tot el potencial que té el bosc i que si es feia una gestió forestal sostenible i rendible i de cara al futur, doncs ens sortirien tots guanyant. La trobada d'avui m'ha semblat molt inspiradora. Poder escoltar a gent gran que ha treballat molts anys a bosc, no? I saber com feien les coses i com des de l'observació entenien el bosc i treballaven amb el bosc i no tant des de la ciència, des d'una oficina, no? I tenir aquesta mirada del bosc. Penso que potser s'hauria de tornar i poder-lo sentir ha sigut molt, no sé, sí, inspirador, tornar al passat, tornar al que ja sabíem, no? Que potser ens havíem oblidat, i tornar a connectar amb el bosc en aquest sentit. La jornada que hem fet avui és bàsica, és molt important per la Fundació Projecte Boscos de Muntanya, ara que estem començant a treballar amb aquests boscos de Virós, a la Fageda de Buiro concretament. Per què? Perquè això ens ajuda a començar a treballar amb el marc de l'encàrrec que hem rebut del parc perquè construïm un futur millor per aquesta fageda. Aquesta és una fageda protegida a nivell europeu, forma part dels hàbitats prioritaris de la xarxa Natura 2000 i aquests paisatges i aquesta fageda s'ha construït a través de generacions que han estat treballant aquests boscos i la representació i el lligam amb aquestes generacions d'aquestes comunitats han sigut tant Pepe com Josep d'Oliaire. La nostra feina i la col·laboració que fem amb xarxa, amb el parc i amb altres actors és que aconseguim tenir un relleu, que ens passin un testimoni a aquestes generacions i aquesta cultura centenària, mil·lenària, podem dir, amb el futur i amb els joves, tant de la comarca com d'altres territoris de Catalunya, o territoris no només urbans, sinó també rurals. That day